Anna Blume puja a la caula de la mà d'en Dalí. Gala li espera a taula, amb un porró de vi tinto normal. Estimada, dels meus 27 sentits t'estim, diu la Gala. Dalí porta un jas, lligat amb un cranc. Gala diu Anna, per darrere i per davant. Spitters i Duchamp mengen botifarra amb patates a la taula del costat. Man Ray fa unes fotos i Gala. Mentrestant, la Gala maula al veure l'Anna a la caula. Anna porta un vestit roig amb plecs blancs. Anna és tan bufona i va tan elegant que Man Ray li fa una foto. Spitters, un collage. I Duchamp. Duchamp juga amb ella una partida d'escacs. Després dels carajillos van començar a parlar. Duchamp en francès, Spitters en alemany, la Gala parlava en rus i Dalí en català, Man Ray parlava anglès i l'Anna. Mentrestant, l'Anna es treia el seu vestit vermell amb plecs blancs i es va ficar nua a la bassa. A la Gala li queia la bava. Dalí es masturbava. Duchamp la imaginava morta, espaterrada, sota de la cascada, darrere una porta. Spitters va començar a abordar. Man Ray tot ho fotografiava. Gotes de grixum de bou cauen acaronant la meva esquena. A tu, animal regalimós, t'estim. Spitters es va declarar i al moment va deixar de bordar. Man Ray li va fer un radiograma que la va repassar per darrere i per davant. A-N-N-A. I quan baixava nua a la caula per les escales, Duchamp es va adonar que era la núvia que anaven empaitant els amants per darrere i per davant. A-N-N-A-N-N-A. Mentrestant, la Gala xiuxejava alguna cosa al Dalí. Què m'has portat aquí? Aquesta dona és un pendón i aquests tres uns dadaistes. Nosaltres som surrealistes. Ja ho va dir en Breton, o potser va ser en Serà, o va ser a l'Aragón. Al veure aquell enrenou, va sortir de l'aigua. Semblava una deessa. Gala pensà dintre seu, aquesta és la meva princesa. Però amb tan mala fortuna que tot d'una relliscà i va caure espaterrada sota de la cascada com el Duchamp la va imaginar. Tots van cridar «Oh!». Spitters ho va aprofitar. «Durr, viva, fons, babatetse, poguif!». Gala, que no estava per romanços, s'endinsà dins de la caula i agafant-la per els braços la va portar a la taula. L'Anna aixecà la mà, com els cartells d'Adà, i el cambrer va sortir amb un porró diví. «Tinto normal, cridava el Dalí, tapant-se la pilila amb un mantón de Manila. Gala i l'Anna es petoneixaven. Spitters declamava. Duchamp mirava per un forat. Man Ray ho fotografiava. Després d'això van demanar uns carajillos. «El meu que sigui de ron», va cridar l'Anna, «i fem les presentacions. Jo sóc Dalí, pintor surrealista. Nosaltres som dadaistes». La Gala, amb l'Anna agafada de la mà, la va presentar. «Aquesta, la meva estimada, és Anna Blume, Anna Flor». Tots van quedar, un altre cop, bocabadats. Estava tan nua ara com nua estava abans. Es va posar el vestit tan a poc que semblava que se'l treia. Tots van quedar enamorats d'aquella noia llunyana que venia nord enllà, com la tramuntana, l'Anna Blume. Està tan bona l'Anna Blume que potser inclús me la menjaré.
sistema s'anomena veus. Veus, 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 veus. Les paraules sordes. Paraules sordes. Paraules sordes. Paraules sordes. Escoltes. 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 Escolta. Les paraules sordes. Paraules sordes. Paraules sordes. Paraules sordes. No diuen res, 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 res! Crisis mundial en el capitalismo. Se disuelve la Unión Europea. Alemania se parte en 4. Inglaterra y Francia entran en guerra. En el este estalla una revolución. Crisis, crisis, crisis mundial en el capitalismo. Se hundió el sistema económico. Crack de la bolsa en Japón. 90 millones de nipones al paro. Adiós, Mr. Sanyo. Adiós, Mr. Casio. Crisis, crisis, crisis en los bolsillos. Crisis en los corazones. Crisis en las calles. Crisis en las ciudades. Crisis mundial. Crisis real ahora. Crisis mundial en el capitalismo. Estados Unidos entra en guerra civil. Se acabó la industria del telefilm. En Colombia nace el imperio de la droga. Un terremoto destruye el hemisferio sur. Crisis, crisis, crisis mundial en el capitalismo. Los árabes acaban con Israel. Masas africanas invaden Europa. En China ya no cabe nadie. Estallan varias centrales nucleares. Crisis, crisis, crisis en las iglesias. Crisis en las democracias. Crisis en los sistemas. Crisis en los países. Crisis mundial, crisis real ahora, crisis mundial en el capitalismo. Nadie tiene trabajo, no hay gasolina, no funciona el televisor, tampoco hay comida. La gente sale a la calle y empieza a correr. Hay una nube negra en el horizonte, lluvia ácida empieza a caer. Crisis, crisis, crisis.